vam trepitjar l'escola, vam veure les instal·lacions, ens van explicar molt bé com funcionava, tots els nivells, des d'infantil, primària, ho vam veure tot, i els valors que també es transmetien, a part de les entrevistes que vam fer, i la veritat és que ens vam decidir per la visita que vam fer. I curiosament l'Escola Pia jo la tenia com descartada. I una companya em va dir, per què no vas a veure l'Escola Pia, que està molt bé, les instal·lacions t'encantaran, i a la part d'infantil fa molt bé la transició de la guarderia, de la llar d'infants a P3, i la veritat és que em va encantar. Les portes obertes és un bon moment perquè coneguin el nostre projecte, com treballem tot el tema de l'acollida amb els nens nous i nenes de P3, com treballem tots aquests aspectes del vincle, que per nosaltres són bàsics quan un alumne comença una escola nova. De fet, el Sumem, l'objectiu és preparar els alumnes per la vida, pel món. El món és global, la vida és global, i per tant l'escola no pot estar parcel·lant, un alumne no pot arribar a l'escola i veure que tenim àrees molt parcel·lades, ha d'entendre que tot és global. I per tant, a partir d'aquí el que fem amb el Sumem és això. Ells treballen de manera global, interdisciplinar, i amb una estructura cooperativa, perquè aquesta també és la base. El dia de demà ells treballaran amb equip, treballaran en xarxa, treballaran connectats. No hem volgut renunciar a les portes obertes, però hem aplicat tota una sèrie de protocols perquè siguin segures, des de formularis, inscripcions, i hem ampliat a un segon dia perquè infantil i primària tingui més possibilitat de poder venir a veure'ns. Les entrevistes que fem amb les famílies expliquem el projecte i totes les bases, els fonaments i l'escola dels propers 15 anys, que és el que els interessa als pares i mares. Però la visita permet prendre consciència o poder col·locar i veure de què es tracta, donat que, insisteixo, és una forma de conviure, una forma de treballar que té diferències notables amb el format de socialització que vam rebre nosaltres. Que és una escola molt gran, que a vegades es té aquella sensació que en una escola gran no es preocuparan prou del teu fill, i és tot el contrari. I tots els nens acaben coneixent, es saluden, es diuen hola, adéu, i amb les mestres també. I la meva filla, precisament, és una nena que dius, potser és una mica tímida i tot el contrari. Li ha anat molt bé.